Aquesta setmana s'han donat els Oscars dels parcs temàtics. Aquests són els grans guanyadors dels Golden Ticket Awards 2025. Universal Epic Universe ha arrasat amb 4 premis. Millor nova coaster per Stardust Racers. Millor nova zona temàtica per Dark Universe. Millor Dark Ride per Monsters Unchained. I millor instal·lació d'atracció per Battle of the Ministry. Pel que fa als parcs, Europa Park repeteix per 10a vegada amb el prestigiós premi al millor parc d'atraccions del món. I Volcano Bay s'emporta el premi al millor parc aquàtic del món. A muntanyes russes no hi ha hagut gaires canvis, i és que per 10è any consecutiu, Fury 325 a Carowinds s'emporta el premi a la millor muntanya russa de ser, mentre que Phoenix a Canuvells guanya per 7è any seguit com a millor muntanya russa de fusta. En atraccions aquàtiques, Chiapas a Fantasyland continua sent la millor, i Dance Macabre a Efteling ha guanyat com la millor nova atracció familiar. Finalment, en altres premis que destacar, el títol del parc més bonic va anar a Busch Gardens Williamsburg i el de millor parc familiar a Dutch Wonderland. I vosaltres, què en penseu dels guanyadors d'aquest any? Deixeu-m'ho als comentaris.